per què serveix... per què m'han dit per què serveixen les fotos i per què m'han dit per cantar. Per què m'has dit per què serveixen els instruments i per què m'han dit per escriure. Per què m'han dit per què serveixen les taules i per què m'han dit que li agrada molt. Per què m'han dit si t'agrada jugar a futbol i per què m'han dit molt. Per què m'han dit per mocar-se i per què molt. Però quina era la pregunta? Amiel, la pregunta. La pregunta és de... Que si m'agrada jugar a la Play. I aquí? Per mocar-se. Bruno. A mi m'han dit que si m'agrada mocar-me o per què serveixen Bruno, no he entès la pregunta, me la pots tornar a dir? Perquè aquí m'han dit per què serveixen els mocadors i aquí per què serveixen les cadires. No, l'Izan t'ha d'haver contestat, no preguntat. Quina és la resposta de l'Izan? Tu quina resposta has donat al Bruno? Per sentar-se. O sigui, que els mocadors serveixen per sentar-se. Molt bé. Què més? Izan. És la gràcia del joc. Jo li pregunto... La seva pregunta. Què t'ha preguntat el Bruno? No, el Bruno m'ha preguntat a mi que per què serveixen les motxilles. I el Sergio no m'ha dit res. Com que no t'ha dit res? Sergio, l'has d'haver contestat? I ell tampoc m'ha preguntat. No, perquè quan tu estaves per allà li he dit, va, digue'm alguna cosa. I ell ha dit, Sergio. Me lo invento. No. ¿Qué te he dicho? ¿Por qué me has dicho? No me has dicho nada. Ei! Yo, muy negativo. Estem a... Català. Jo li he preguntat que si li agradaven els pirates del Caribe. I tu? Per tant... L'he donat, sí, m'agrada. Li he dit. L'he dit, sí, m'agrada. Per tant, Izan, quina era la pregunta del Bruno? Que per què serveixen les motxilles. I tu has contestat, sí, m'agraden. Vale. Llavors, què t'ha preguntat l'Izan? Que si m'agraden els pirates del Caribe. I per qui t'han contestat? Sí, volen. Sí, volen. Per qui t'han preguntat? Per què m'han preguntat? Per què serveixen els helicòpters i per què vermell? Per mail? Laia. M'han preguntat de quin color era el meu cotxe i per què m'han contestat que és per llançar coses. M'han preguntat que si m'agrada com esport i aquí m'han preguntat... T'han contestat? M'han contestat per mirar-les. Digues, Laia. Jo li he preguntat a la Imma que per què serveix la paperera. I aquí? T'han contestat? No. I aquí m'han contestat que les fotos serveixen... No, per mirar-les, l'he dit. Vaya embolic que teniu tots. Mare meva.
pedres. Planes de Catalunya. Planes de Catalunya. Planes de Catalunya. El Josep ha anat a Catalunya. El Josep ha anat a Catalunya. El Josep ha quedat primer de Catalunya i combat. Una pista. La vam veure l'any passat. Ah! Hércules? Sí! Aquí soy Hércules. ¿El libro de la selva? No. ¿De Félix? ¿Los criminales? ¿Mentes criminales? La que se ha perdido. Espera que l'Àngel segueix disparant, el veieu? Una pista. Una pista. Es una película muy mona. King Kong, King Kong. Soy M'han contestat. M'ha contestat per fer-ho. En aquest lloc hem preguntat per què serveix tirar saquets. Per aquí, per mirar-nos. Per què? Per comunicar-se. Per què m'han preguntat per què serveix el Hotmail? Per què m'han contestat per sentir-se bé? Per què m'han contestat? No. Per què m'han preguntat per què serveix un tires de pèl?
I aquí m'han respost per estudiar. Per aquí m'han preguntat per què serveix estudiar. I per aquí m'han preguntat... No, m'han respost. I per aquí m'han respost per aprendre. Per aquest costat m'han preguntat per què serveix l'escola. I per aquest altre costat m'han respost per jugar. En aquest costat m'han preguntat per què serveixen els amics. I per aquí m'han respost... Els què? Els amics. I per aquí m'han respost per fer caca. Fin de la partida. No, falta la Yasmin. Aquí m'han respost... No, per aquí m'han preguntat. Aquí m'han preguntat per què serveix el cul. El? El cul. El què? Ah, I aquí m'han preguntat... m'han contestat